El club de béisbol Viladecans torna a revalidar el títol de campiones de España de softball junior. Després de tres partits en els que el conjunt local ha demostrat estar a un nivell clarament superior, la final s'ha jugat davant del club de béisbol i softball Sant Boi, amb un resultat favorable de 12 curses a 1. Ens donaven per favorits, però bueno, les coses es tenen que anar jugant i aconseguir-les, com ha sigut, no? Fent la bona feina que fem els entrenaments amb les nenes, que són complidores, i després els resultats pues, els obtens, no? Tots els partits han sigut 8-0, 8-0, ens han fet dues carreres en tot el campionat. Que te facin dues carreres jugant tots els partits que han jugat, totes les entrades, pues, bueno, és per treure'm el sombrero davant d'elles i de tothom, no? A títol personal, les viladecanenques Laia García i Anna Sobrino s'han emportat el trofeu a millor llançadora i millor jugadora respectivament. Ja portem 3 anys amb aquest equip i doncs molt bé. Estem felices i no sé, és el primer any que guanyo l'MVP i doncs no me l'esperava, la veritat, així que estic molt feliç. Amb aquesta suma en 3, les vegades que el Vila guanya consecutivament el campionat juvenil, consolidant-se així com tot un referent a nivell nacional. Per nosaltres és un orgull que aquestes noies continuïn portant el nom de Viladecans a tots els racons d'Espanya i que guanyin títols, doncs encara ens gratifica molt més, no?